Podem acusar el govern central de no aplicar les mesures aprovades al pacte d'estat contra la violència de gènere. La formació morada dona suport a la vaga feminista del pròxim 8 de març i convida totes les dones a participar-hi. Les Illes lideren l'índex d'agressions masclistes. Dels més de 10.000 incidents del país, més d'un 25% s'han registrat a l'arxipèlag. 49 dones han estat assassinades des del setembre de 2017, en què entrà en vigor el pacte d'estat. Puedan parar o no puedan parar porque las condiciones de precariedad, las condiciones de que no tienen una red de su entorno que les permita que alguien se encargue del cuidado y que el Estado tampoco está asumiendo, aunque no puedan parar, nos parece importante que todas las mujeres se puedan formular esta reflexión, que puedan pensar qué ocurre si paro, qué ocurre si dejo de hacer todo lo que estoy haciendo, si dejo de sostener la vida de mi entorno.